Vale, yo volia preguntar-li per el cas Azud. El PP demana una comissió. No sé si podria fer-me una valoració de com està la situació. És un exercici patètic per tapar les vergonyes del Partit Popular. Ahir vam veure un bon exemple del que va ser, malauradament, la Comunitat Valenciana durant els anys del seu govern. I no tinc res més que dir. Jo estic en l'agenda positiva per millorar la societat valenciana. Ho estem fent en un govern que ha portat la honradesa a la Comunitat Valenciana.